Bueno, un any més aquí hem convocat aquest concurs de Pan Valis, després d'una preselecció de 15 participants a través de les fotografies que ens han anat enviant, i res, cada any veiem que el nivell és més alt i que la qualitat dels Pan Valis també. O sigui que la dificultat que tenim en triar el guanyador pues és enorme. Són Pan Valis que ja surten molt de lo que és un pa i ali, sinó que el Pan Valis dona lloc a moltíssimes de variabilitats, moltíssimes de gustos i de productes, per tant aquí se'n veiem de molt diversos. Bueno, aquesta iniciativa per a nosaltres està en un moment fantàstic, de cada vegada veiem que els participants tenen ganes de dur coses noves i cada vegada el nivell és més alt, per tant jo crec que per part nostra continuarà a tope i per part dels participants esperam que això continuï evolucionant i es converteixi en una mostra del que són realment els Pan Valis millors de Mallorca. Bueno, com que som mesquiders, jo considero que també és una mica meu, perquè a part de que som molt amics de la família, jo ho conec de quan no hi viu d'hiveres, i de quan era molt jovenet, i trob que fan una feina excel·lent en el sentit de que la promoció del Pan Valis es promociona una part molt important de les nostres illes. Sé que és un tòpic típic, però no esperava per guanyar perquè, ja com t'he dit antes, hi havia molta qualitat i bueno, nosaltres hem anat amb un Pan Valis que és de carxofa, que és un Pan Valis que fem al nostre restaurant, a Can Lluís, a Solla, i és un Pan Valis de carxofa que també hi ha d'altres confitada i d'un pot de papada de porc negre i amb una romesco de mala mallorquina, d'acord? I sobretot el que du és molt de carinyo per part de tothom que ha provat això i que ha agradat i vaig dir, pues venga, anem.